Bona tarda. Els que teniu la paciència i les ganes d'estar aquí presents i els que esteu connectats online, us presentem una sessió que es diu Repensant el capitalisme, una reflexió en temps convulsos. Perdoneu, sembla que em puc treure això, com a mínim per parlar. Pensem que és un tema molt interessant, l'hem plantejat potser fa un mes o més d'un mes, un mes i mig, en què els temps no eren tan convulsos, no? Però cada vegada sembla que ens toca viure uns temps difícils, imprevistos i que els economistes tenim, penso, molt a dir en com s'afronta la incertesa i com s'afronta el món que no podem prediure amb els nostres estudis i els nostres anàlisis. És per això que la Comissió d'Economia Social ha convidat a dos experts que pertanyen a un grup que ara després us explicarem, que es diu Economistes davant la crisi i que crec que ens poden oferir una visió important de repensar el capitalisme en aquests moments. Primer us presentaré l'Eloi Serrano, és director de la Càtedra d'Economia Social del Tecnocampus de la Universitat Pompeu Fabra. La Càtedra d'Economia Social, que segons he sapigut, és l'única càtedra d'economia social que existeix a Espanya, el qual a la nostra comissió ens pertoca molt directament, i és molt important per a nosaltres tenir-lo aquí. Ell és doctor en Història Econòmica, ha estat investigador a la London School of Economics i actualment és investigador adscrit al CIDOB. Eloi, quan vulguis. Bé, moltes gràcies, Maite, per la presentació i també al Col·legi d'Economistes per la possibilitat de participar en aquest acte. A la presentació del professor, amic i mestre Carles Manera es titula Repensant el capitalisme, una reflexió en temps convulsos. Bé, el segle XXI no ha deixat en poca cosa el segle XX i malgrat que solament portem 22 anys, el segle XXI ens ha deixat l'atemptat de les Torres Bessones, ens ha deixat la Gran Recessió, ens ha deixat un increment dels moviments nacionalpopulistes, ens ha deixat el Covid, ara ens deixa la guerra amb Ucrània, ens ha deixat el canvi climàtic. Vull dir que per 22 anys no està malament. Per tant, temps convulsos sembla que és una de les definicions d'aquest segle XXI. Repensar el capitalisme, jo crec que com a economistes aquesta paraula ens ha de fer reflexionar, perquè repensar vol dir pensar de nou, per tant vol dir ampliar coneixements, vol dir comprendre que segurament l'economia ha de ser una ciència que traspassi fronteres, unes fronteres que segurament ens hem anat imposant, com a mínim acadèmicament, des de segurament la crisi del petroli i després amb la caiguda del mur de Berlín, l'economia va entrar en una fase pràcticament, jo diria que de pensament únic. Un pensament únic que ha mostrat una base teòrica més pensada en situar-se com a coherent en si mateixa que no pas en tractar d'explicar, entendre i transformar la realitat. En aquest context és on podríem situar el naixement d'Economistes davant la crisi, que intenta situar l'economia en una nova esfera, en una esfera que ampliï el marc analític, que incorpori elements d'anàlisi que havien estat oblidats de manera intencionada durant molts anys i que torni a posar
aquella idea de que l'economia ha de servir, idea aristotèlica, de situar l'economia al servei de les persones. Per tant, Economistes de la crisi neix a partir com a resposta a les mesures d'austeritat que s'han anat posant durant la gran recessió, trencant sobretot paradigmes d'una ciència econòmica que havia entrat en un dogmatisme certament preocupant, i tornar a situar, com deia, l'economia al servei dels ciutadans. Per tant, tornar a treballar en la reducció de les desigualtats, en millorar la cohesió social i també amb un element que a mi, quan parlem d'economistes davant la crisi, i si em permeten els diré un breu exemple. Una de les coses que treballem és mirar d'impedir que el llenguatge tergiversi. Fixin-se que si analitzem les relacions que hi havia a principis del segle XX, parlàvem de capitalista i proletari. Després vam passar a esmenar empresari i treballador. Ara diem emprenedor i col·laborador. En el fons la cosa és la mateixa, però sembla que si diem que som emprenedors i col·laboradors, aquella relació entre el capital i el treball queda atenuada, és més soft, per dir-ho d'alguna manera. Doncs bé, això passa amb moltes altres coses. I aquest és un dels sentits també que enllaço en Economistes davant la crisi amb la càtedra d'Economia Social, del qual per nosaltres és un plaer poder estar avui aquí al Col·legi d'Economistes en la Comissió de l'Economia Social i tenim la intenció d'establir un conveni de col·laboració entre dues entitats. Però on neix bàsicament aquesta càtedra? Doncs mirin, bàsicament neix d'una idea inicial que és ampliar el llindar de coneixement de l'economia. Les facultats d'economia del nostre país, i jo diria que del món occidental, pràcticament s'explica una única interpretació de l'economia, una única manera d'entendre l'economia, una economia molt basada en elements quantitatius, allunyats de la realitat, i nosaltres volem que els estudiants coneguin el màxim de teories, d'autors, d'interpretacions i que ampliïn la seva visió del que són els coneixements de l'economia. Pràcticament en cap facultat s'explica Marx, Keynes queda en un paper secundari i, per tant, sembla que els conceptes de productivitat, els conceptes de rendibilitat, els conceptes de benefici, els conceptes de gestió, d'eficiència, solament puguin ser vistos des d'una única perspectiva. La càtedra s'orienta tant a la docència com a la transferència de coneixement, com a la recerca i la seva difusió. Per tant, per no allargar la meva intervenció, els encoratjo que visitin tant les webs d'economistes de la crisi com de la càtedra d'Economia Social. Amb aquest replantejament, jo crec que amb aquest pensament heterodox, podem situar la intervenció i la sessió que ens donarà avui el professor Manera, una persona i un acadèmic heterodox, com tot científic que expressi, i els diré breus comentaris biogràfics d'en Carles. És doctor en Economia per la UB, doctor en Història per la Universitat de les Balears, catedràtic d'Història i Institucions Econòmiques per la UB, Premi Catalunya d'Economia, investigador en nombroses universitats, ha estat vicerrector de Planificació Econòmica i Administrativa de la Universitat de les Balears, conseller d'Economia i Hisenda del Govern també de les Balears, president del Consell Econòmic i Social de les Balears i actualment és un dels 6 consellers del Consell de Govern del Banc d'Espanya. Així que, Carles, moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies per aquestes paraules i també m'agradaria traslladar el meu agraïment al Col·legi d'Economistes per aquesta amable invitació.
particularment a la Maite Soler per la seva atenció i el seu interès, al Col·legi d'Economistes en conjunt i també el col·lectiu d'economistes davant la crisi, l'Emili Ferrer al cap i, per suposat, les paraules del meu amic Eloi Serrano, que, com han comprovat, som amics, de manera que és normal que xerri molt bé de mi. De forma que li agraeixo moltíssim en col·laborant junts des de fa molt d'anys en projectes de recerca i tenim en aquest aspecte una sinergia absoluta. Bé, el que... El que els hi presentaré avui és una reflexió que porto a terme des de fa uns anys en diferents investigacions que he anat fent i algunes d'elles publicades en revistes d'economia i que traten d'avaluar la situació del sistema econòmic. Bé, en aquest moment vivim una etapa d'incerteses econòmiques mediatitzades per dos factors claus, que són el virus i la guerra. La guerra com a fenomen relativament recent, el virus amb una situació que nosaltres ja coneixem des de fa 2 anys. Al meu entendre, el desenvolupament futur, i vull que entenguin que quan parlem de futur parlem sempre amb enorme prudència i cautela, perquè ningú té una bolla de cristall per saber com s'esdevindrà la situació, màxim amb el món econòmic tan volàtil que vivim, però hi ha una sèrie de factors que pensam que sí que són sòlids, que són els que jo els he detallat aquí. El primer de tots és la trajectòria mateixa del propi virus. Estem parlant d'un virus que surt d'una 6a ona d'activitat. No sabem si hi haurà una 7a ona. Afortunadament, el tema sanitari sembla més controlat, estem en una situació més tranquil·la, però, en segon terme, s'ha donat pas a una situació molt dramàtica, que és l'esclat de la guerra, de la invasió d'Ucraïna per part de Rússia i, per tant, aquí el desenvolupament condicionarà molt l'evolució de l'economia a les properes setmanes i els propers mesos. Pensin que això ja està impactant de forma notòria sobre distints vectors, com és el preu de l'energia, el preu del petroli, el preu del gas. No els hi explico res que vostès ja no coneguin perquè surt quotidianament en els mitjans de comunicació, però això mantindrà una tensió enorme, una tensió financera enorme en els moments presents i en les properes setmanes. Això s'incardina amb unes corbes de preu de l'electricitat que també sabem que estan disparades, aquestes corbes de preu, i veure quins seran els dics de contenció que se mantindran per part de les institucions públiques, polítiques i econòmiques comunitàries, bàsicament perquè el preu de l'electricitat no afecta estrictament a un àmbit nacional, estem parlant d'un àmbit més comunitari. La formació d'aquest preu és una crítica que molts economistes feien i, per tant, han de veure la Unió Europea com encara el tema. Tot això impacta sobre l'evolució dels preus en general, la inflació, les previsions d'inflació, perquè se facin una idea, fa tot just 2 setmanes eren unes previsions que alguns pensaven que eren molt més elevades, etc., però que les institucions econòmiques, des del Banc Central Europeu, el Fons Monetari Internacional, el Banc d'Espanya i altres institucions, pensaven que la inflació se corregiria bàsicament en pocs mesos i que abans de l'estiu se situaria al voltant del 2-3%. Tot això ha quedat obsolet. No sabem en aquest moment quin serà el dibuix de la inflació i, evidentment, quina serà la política monetària que se tirarà endavant al respecte. És a dir, ja comença a haver-hi, diguem-ne, pressions o condicionants perquè el Banc Central Europeu pugi els tipus d'interès, la Reserva Federal ja ho ha fet, però veurem quina serà l'actitud del regulador monetari. Hi ha un altre factor important que és la congestió en la distribució de mercaderies. Hi ha fenòmens disruptius a la cadena productiva total. En aquest aspecte hi ha hagut correccions. Nosaltres hem vist alguns indicadors, com l'indicador bàltic, que mesura tant els lloguers dels nòlits dels vaixells com també un altre indicador que mesura els contenidors,
Aleshores, això, sabeu que els preus començaven a davallar abans de l'esclat de la guerra, veurem quina serà l'evolució a partir d'ara. La inversió i el consum, això tindrà un efecte important i quins condicionants això determinaran en la política fiscal. És important també retenir, perdonin que vagi tan aviat, però és que la manera que vostès ho tenen en pantalla perquè puguin conèixer alguna explicació addicional. L'execució del Next Generation serà important, sobretot l'execució, és a dir, veure si aquesta execució se farà amb eficiència i amb eficàcia per part de les institucions, ja siguin nacionals o autonòmiques en el cas d'Espanya. L'evolució del turisme estranger, que s'havia recuperat l'any 2021, enguany no sabem quina serà l'evolució. El turisme rus, per exemple, és minoritari en el cas d'Espanya, és més majoritari en altres indrets com Turquia i altres zones competidores del turisme espanyol, però veurem quina serà la por que pot generar la guerra a viatjar. I finalment la taxa d'estalvi que se relaciona amb la pulsió en el consum. Els passius dels bancs estan augmentant, la gent té por a gastar, està estalviant, els passius estan augmentant segons els registres del Banc d'Espanya i això implica, infereix, que hi ha una contenció, hi ha un consum, diguem-ne, estancat, per dir-ho d'alguna manera, que no està sortint, que no està aflorant. Aquests són els factors que jo m'atreveixo a dir que variaran poc en funció de l'evolució dels esdeveniments. Variaran poc, és a dir, se poden agreujar, evidentment, però que són factors que els podem situar com a frontispici de la situació de l'economia. En aquest context, el sistema econòmic té 5 àmbits de disfuncionalitat, al meu entendre. El primer de tots és el corporacisme del sector financer. El sector financer opera molt amb visions de curt termini, no de mig i llarg termini. Veurem quina actitud pot adoptar a partir del conflicte bèl·lic. Se parla sempre de tocar els tipus d'interès per part dels bancs centrals en funció d'una evolució inflacionista en un moment determinat, però hem de pensar que aquesta mesura pot comportar més endavant altres problemes com poden ser la pròpia deflació, en el cas de que s'escurci la capacitat de consum de les persones i se generi una major crisi. La financiarització de les empreses, això és un factor que nosaltres venim estudiant des de fa bastant d'anys, és a dir, les empreses cada vegada tenen un component de financiarització més alt, unes inversions més importants en el mercat més especulador i menys a l'àmbit productiu. Això és un tema que hi ha bastantes investigacions i bastantes publicacions que estan determinant això. Evidentment, l'emergència climàtica, això és un factor de disfuncionalitat enorme. Fixin que fins i tot entitats molt convencionals del mainstream, com poden ser els bancs centrals, estan encarant el tema del canvi climàtic com un element crucial per un motiu molt clar, perquè comportarà riscos financers en el futur. L'existència de governs lents o absents, que això és molt important, veure si els governs estan actuant en lentitud en la presa de decisions o, pel contrari, estan actuant més ràpidament o simplement no estan actuant. És a dir, que són 3 escenaris en els quals podríem trobar exemples concrets al respecte. I el desenvolupament de la desigualtat que, segons els registres més recents, ha augmentat des de pràcticament la gran recessió. En aquest sentit, una pregunta que ens feim alguns economistes és si tota aquesta situació que els acabo de descriure de forma molt telegràfica inferirà un nou paradigma a l'economia. El paradigma actual és el paradigma neoliberal, és el que ensenyem nosaltres a les facultats d'econòmiques amb una sèrie de paràmetres i d'arguments, però fixin que el que està passant, curiosament, és que entitats del mainstream més pur estan variant la seva orientació. Jo aquí hi hauria moltes cites a explicar-los, però per no cansar-los he posat 2. Una del Financial Times, que ningú pot dubtar que és una de les bíblies de l'economia liberal, on fa relativament poc temps, en un editorial deia que el model econòmic està en qüestió principalment per centrar-se a maximitzar els guanys i el valor dels accionistes. I
la frase lapidària era és l'hora del reinici, s'entén, del sistema econòmic. Fixin que aquestes tres línies dinamita per complet les postures de Milton Friedman, Premi Nobel d'Economia, que parlava sempre del fenomen contrari, parlava de que les empreses han de velar sobretot pels accionistes, bàsicament per ells, i dejectava qualsevol altra consideració que poguessin suposar les accions d'aquestes empreses. Però després tenim la plataforma Business Roundtable que, poca broma, nuclea 200 grans empreses dels Estats Units, és a dir, no estan parlant de pimes, estan parlant de grans consorcis, gent multimilionari, que, fixin, diuen que s'han de redefinir els objectius corporatius. I una cosa sorprenent, que els accionistes han de tenir en compte la presència dels treballadors en els consells d'administració. Fixin, textual, cal protegir el medi ambient i fomentar la diversitat, la inclusió, la dignitat i el respecte. Són frases insòlites provinents de, com els deia, d'un consorci de 200 grans empreses. Declaracions com aquestes han vist en el recent fòrum de Davos, també. Vull dir que hi ha hagut declaracions per part de grans empresaris que estan en una línia, fins i tot els hi diré, en la línia que els hi pugin els impostos, cosa absolutament excèntrica quan prové de determinades figures empresarials. En aquest context de pretès canvi de paradigma que veurem, que passarà, emergeix una idea potent que és la funció dels governs. La funció del govern s'està rescatant, la importància del govern i la seva actuació en l'economia s'està rescatant, sobretot arran de la pandèmia. Va haver-hi una certa reivindicació de l'actuació dels governs durant la primera fase de la Gran Recessió. Els hi posaré dates: setembre-octubre 2007, maig 2010. Va haver-hi una política en aquells moments de perfil netament keynesià que va canviar radicalment a partir de maig del 2010 per entrar a una política d'austeritat expansiva. Tenim exemples a la història econòmica i en el pensament econòmic de debats consemblants. Als anys 30, el famós debat Keynes-Hayek va ser molt interessant i, de fet, aquests dos autors s'invoquen constantment en els períodes de crisi des de la Gran Recessió. Com saben, Keynes, per les seves aportacions, Keynes és un economista extraordinari per al segle XX perquè apareix a totes les grans fites, Tractat de Versalles, Teoria General, Bretton Woods, etc. Hayek és el màxim exponent, juntament amb von Mises, de l'escola austríaca de pensament econòmic que parla de la necessitat que l'Estat no intervengui en l'economia mentre les polítiques emanades de la teoria general deien efectivament el contrari. Els treballs recents que s'han publicat, que per aquesta presentació que els estic oferint han estat bàsics, són, com veuen, treballs relativament recents. En el final tenen la llista bibliogràfica. Kelton, Petitfort, Milanovic, Mazzucato, Piketty, Schiller, King, Skidelsky. Són treballs que estan en distintes perspectives en la línia que els estic explicant. Aquí tenen vostès economistes molt famosos, molt afamats, que poden tenir una posició més liberal, per dir-ho d'alguna forma, i altres que poden tenir una posició més progressista. Però hi ha un sentit comú en què les receptes que s'han anat aplicant de la política econòmica no han funcionat i que les receptes que s'estan recuperant a partir, fixin-se, de la pandèmia i veurem què passa amb l'evolució de la guerra, doncs són receptes que sí que estan donant resultats més positius. Això ens porta a pensar a l'economia d'una perspectiva, ho deia l'Eloi en la presentació, d'una perspectiva més oberta, més holística. Aquí els economistes, i dintre d'un col·legi d'economistes crec que és important ressaltar això, és important que els economistes tinguin les antenes ben parades cap a altres disciplines. La transversalitat no ha de ser una paraula buida de contingut. Aquí tenim autors que no provenen del món econòmic, el famós Bauman, que vostès segur que deuen conèixer per les seves teories de la modernitat líquida,
o Pinker, que és un altre sociòleg influent de la Universitat de Harvard, que parla de la racionalitat en el món de la presa de decisions i que no distorsionen amb excés les opinions que he aventurat a pantalles anteriors. En aquest sentit, finances, externalitats ambientals, psicologia econòmica, revisions de paràmetres convencionals com pot ser el dèficit, el deute, que són conceptes sacrosants que pareix que no se poden tocar ni se poden posar en qüestionament, reptes demogràfics i digitals, pes crucial dels algoritmes, cada vegada més importants en el món econòmic, són factors que els economistes ens obliga a conèixer el que fan altres científics, i en aquests també els interessa saber el que fem nosaltres, però que haurien de perdre l'arrogància que moltes vegades passejam com a professionals. Ens pensam que som els físics de les ciències socials, res més lluny de la realitat. El fet d'utilitzar les matemàtiques no es converteix en déus en màquina, és a dir, som científics socials i treballem amb un material que és molt sensible, que és el comportament de les persones. Nosaltres no utilitzant dues molècules d'hidrogen i una d'oxigen i faim aigua, que això funciona aquí a Pernambuco. Nosaltres treballem amb uns components molt diferents que formen part d'unes geografies distintes i un temps distint. No totes les receptes serveixen igual pels mateixos temps. Això significa per l'economia treballar també en noves mètriques, en noves formes de mesurar l'economia. El PIB és una mètrica essencial. Des de l'exposició d'en Simon Kuznets, la seva gran aportació en el càlcul del PIB, el seu inventor, de fet, l'inventor del PIB, el Simon Kuznets. Doncs a partir d'aquí nosaltres hem d'utilitzar això perquè és un indicador homologable, però hem de treballar amb altres indicadors, amb altres mètriques. Podem créixer molt bé des d'un punt de vista crematístic, seguint Aristòtil, però podem créixer malament des d'un punt de vista econòmic, seguint també Aristòtil. Podem créixer molt externalitzant ambientalment de forma molt negativa o generant majors tensions socials o major desigualtat. Necessitem noves mètriques i l'economista no pot estar, diguem-ne, amagat darrere la roca del PIB i pensar que allò és el tòtem i intocable. L'hem de continuar treballant, és important, però necessitem altres mètriques. Front a això, l'espectre conservador, què diu? Doncs mirin, diuen el que segurament vostès han llegit o han pogut escoltar. Front a aquella funció del govern que jo els deia, doncs la posada, el contrapunt és que els governs han de ser petits, són el problema. La solució sempre són els mercats. S'ha de controlar el deute, s'ha de controlar el dèficit, s'han de reduir impostos. És una teoria que s'aplica, insisteixo en això, perquè és molt important, sigui quina sigui l'època econòmica, sigui quin sigui el temps històric. La corba de Laffer és el gran referent, una corba que, per cert, els estudis empírics que s'han fet, molt pocs compleixen en la corba de Laffer. La majoria d'ells, ja saben, Laffer explica en el Reagan que el que ha de fer és davallar els impostos perquè davallant els impostos en els risc amb els impostos que s'estalvien els inverteixen. Això els hi explico sintèticament i de manera simple. Això té tota una formulació matemàtica i gràfica, però en síntesi la retòrica és aquesta. El problema és que no tenim evidències massa clares que això s'acompleixi. És més, quan el Reagan davalla els impostos, genera un increment de la despesa pública, que és el que se perseguia que no se podia fer. De manera que, perquè vegin vostès les contradiccions que pot haver-hi en algunes propostes. Davant de tot això i enllaçant amb el que els explicava de la funció dels governs, és urgent una nova visió del que entenem per l'acció del sector públic. En aquest context de crisi d'incertesa. Hi ha 4 factors claus, els explicaré molt ràpidament. Primer, la creació de valor per part dels governs. És important a partir de la inversió pública ambiciosa. Els governs,
La idea és que els governs han d'assumir riscos en la inversió. De vegades, en els governs se'ls exigeix que les inversions que facin siguin sempre perfectes, no tinguin cap fissura, no tinguin cap encrulla. És important que els governs puguin equivocar-se en les seves decisions d'inversió. No estic parlant de corrupció i tot això. Això, evidentment, ho dono per suposat que no ha d'existir. Estic parlant d'actuacions de política econòmica. Aleshores, l'assumpció de riscos és important per poder testar, comprovar les inversions fetes. Això no és teoria, no és un plantejament teorètic abstracte. Aquí hi ha molta investigació empírica feta per economistes que estan dient això, la necessitat de crear valor per part dels governs. La clau de tot és la inversió que provoca, això ja ens ho va ensenyar John Maynard Keynes a la teoria general, els efectes multiplicadors. Això és una de les grans aportacions de la política econòmica keynesiana que ha traspuat tots els models, fins i tot els que no són keynesians. Avui en dia els models econòmics, matemàtics, que se fan servir en economia, sempre tenen la base o l'espurna del multiplicador. Fixin que això ha estat tan important que la teoria del multiplicador com a element dinamitzador de la inversió la va utilitzar un gran economista que se diu Olivier Blanchard, que va ser economista en cap del Fons Monetari Internacional. Va fer un estudi crec que l'any 2010-2011 on indicava que l'efecte multiplicador de l'inversió pública era molt baix, era inferior a la unitat. Perquè ho entenguin, per cada euro o unitat monetària que s'inverteix, la teoria keynesiana ens diu que se superarà una unitat l'impacte en el mercat. Aleshores ens deia en Blanchard que per cada euro que s'inverteix el multiplicador seria inferior a 1. Per tant, era factible fer polítiques d'austeritat. Això va justificar les polítiques d'austeritat, va ser un dels factors que va justificar això. He de dir-los que en honor del senyor Blanchard, el 2012 va reconèixer que s'havia equivocat i va publicar un altre estudi en una trentena de països on deia que els multiplicadors eren molt superiors a la unitat. Per cada unitat monetària d'inversió pública s'estava generant molt més dinamisme econòmic en el mercat, en la qual cosa els he de dir que pocs economistes reconeixen els seus errors de manera pública, màxim quan se trata d'un personatge tan rellevant com Olivier Blanchard. Els governs emprenedors és un tercer element. Aquí ja els he explicat la utilització de noves mètriques, la necessitat que el govern s'arrisqui. I aquí els he posat una cosa que els hi pot sorprendre, que és la confiança en el funcionariat públic. És una cosa que se sol dejectar. Els funcionaris són gent que estan segurs, que llegeixen els diaris, etc. Hi ha una certa caricatura. Doncs això és molt important que el funcionari públic que té llarga experiència, front fins i tot a persones que treballen en consultories privades, doncs pugui tenir la confiança d'aquest plantejament, d'aquests objectius. Això que els estic explicant en aquest slide és un treball que ha fet una economista, tal vegada la més important d'economia de la innovació, que se diu Mariana Mazzucato, que ha treballat precisament amb aquest concepte i amb aquesta idea de la potència del funcionariat. I ella posa un exemple molt clar, que és el projecte Apollo, que, com vostès saben, va posar un home a la Lluna. Això és un projecte que té tots els components que estan dient, creació de valor, risc de l'Estat, risc del sector públic, trasllat de la innovació cap al sector privat i confiança amb els funcionaris que treballen allà. I això implica fracassos, perquè es facin una idea. El programa Apollo, ho explica la professora Mazzucato, va tenir un assaig on se van cremar 3 astronautes a una càpsula a terra i ja se va pensar que s'havia d'abandonar el projecte. Es va tirar endavant i al cap de pocs anys va culminar amb aquest triomf, diguem-ne, de la ciència, que va ser la posada d'un home a la Lluna i tota l'externalitat que això implica en el món de les empreses privades. Per tant, des del sector públic se genera una porositat d'innovació
i d'inversió en el sector privat. Això és crucial. Això és crucial. Quan normalment se mos estava dient que el sector públic, el sector de l'Estat, era un paquiderme, era un dinosaure que no funcionava, que se movia en lentitud. Això és cert en part, però també no és menys cert que les seves capacitats són innegables de cara a aquesta emprenedoria públic-privada. Els governs com a inversors de primer recurs. Fixin, els governs, això ens ho explicava un gran economista que se diu Charles Kindlenberger, que va estudiar molt les crisis econòmiques, sempre se mos deia, els governs han de ser prestamistes de darrer recurs, de darrera instància. Quan ja res funciona, els governs surten. Doncs el que hauríem de canviar un poc quan replantegem el sistema econòmic capitalista, hauríem de pensar que els governs haurien de ser inversors en primer recurs, comportar-se com un capitalista de risc, conformar mercats, no simplement corregir els errors dels mercats, que això és el que se demana precisament en els governs, que corregeixin els errors dels mercats. Hi ha un problema en el mercat, el govern ha de sortir, a donar subvencions, etc. No, escolti, probablement se tracta d'avançar-se, crear valor, el que dèiem abans, crear valor. Inversors en primer recurs. Bé, se tracta, per tant, de recuperar objectius públics, catalitzar la inversió, catalitzar la innovació, catalitzar la col·laboració entre els agents econòmics. Aquí no els hi amac que hi romp la meva admiració profunda per un economista clau, extraordinari, que se diu Joseph Schumpeter. Crec que, juntament amb Keynes, és probablement l'economista més important del segle XX. És el que ens ha aportat molta llum en el camp de l'economia. Fixi que tant Keynes com Schumpeter són economistes de perfil netament liberal. No estan parlant d'economistes radicals, per dir-ho d'alguna manera, però les seves aportacions són crucials. Se tracta, per tant, a través de la innovació, la idea schumpeteriana, a través de la innovació, provocar canvis a l'estructura econòmica. Fixin, innovar significa una cosa molt simple i complexa. De vegades, en el món empresarial, un creu que innovar significa, per exemple, posar un parell d'ordinadors a l'empresa. Això és important. Però l'innovador, segons la teoria de Schumpeter, és aquell que és capaç de canviar les condicions de producció i de distribució. Aquest és l'innovador. Per tant, no tothom és innovador. Han de saber escollir quins són els innovadors. Probablement l'Estat és un d'ells, com els he explicat abans, no només el sector privat, també l'Estat pot ser innovador i emprenedor. Probablement els projectes Next Generation tenen aquesta orientació de crear un valor propi a partir d'una actuació particular dels estats, dels governs, que poden crear transmissió cap al sector privat i a l'enrevés, hi ha un enriquiment mutu. Per tant, estaríem davant un nou mainstream, estaríem davant un nou paradigma, un nou mainstream. Aquí hi ha 6 fonaments bàsics per apuntar això. Per aquest nou mainstream, en aquest repensament del sistema econòmic, doncs hi ha una política d'estímuls fiscals molt important, això ho estan veient, Atenció amb això que els dic ara, perquè és preocupatura políticament incorrecta dir-ho en els moments que vivim, que és la preocupació per la deflació, i no només per la inflació. Fixin, la inflació pot ser transitòria o pot ser estructural. Els economistes han d'avaluar conjuntament amb els polítics dedicats a política econòmica si estan parlant i les autoritats monetàries, per suposat, davant problemes d'inflació conjuntural o problemes d'inflació més estructural, perquè si arram el diagnòstic poden generar un problema seriós. Si pujant tipus d'interès quan tenim una inflació transitòria han fet una mesura que pot generar enormes problemes en el mercat de treball o les pautes de consum.
Alerta, per tant, en determinades afirmacions que de vegades un veu. Progressivitat fiscal, això és bàsic. Fixin que això ja no ho diuen els economistes més heterodoxes o més radicals o més neokeynesians. Això ho està dient pràcticament moltíssima de gent que té sentit comú. Que té sentit comú. És a dir, si parlant de la necessitat de disposar de serveis importants en el món de la sanitat, en el món de l'educació, en el món dels serveis socials, serveis que tothom reclama i que tothom vol, això, siguem honestos, tothom vol això. Això s'ha de finançar d'alguna manera i la manera de fer-ho és a través de polítiques de progressivitat fiscal. Fixin que això ho està dient el darrer estudi que s'ha fet ara, que s'ha presentat fa poc, el llibre blanc de la reforma fiscal. Una de les coses que parla és precisament d'això. Una de les coses que parla és precisament d'això, però no ho diuen els 17 economistes que han firmat aquest treball, dels quals hi ha ideològicament de tota casta. Vull dir, no són tots ni progressistes ni estan en un àmbit determinat. Estan parlant d'economistes molt ortodoxes, en molts casos. Però això ja els repeteixo, ho estan dient els propis grans empresaris a determinades plataformes. En el foro de Davos els empresaris varen escriure una carta, un document que és consultable per internet, on deien precisament que se'ls havia de pujar els impostos a ells, el de patrimoni i el d'IRPF. Per cert, dos impostos sobre els quals fa molt de temps que estan treballant economistes de tot el món, des de Branko Milanovic, que el tenen citat en aquesta presentació, fins a Tomàs Piketty, que està fent una feina també, i el seu equip, amb aquesta mateixa línia. La regulació dels moviments de capital. Home, que important seria poder tenir controlats els moviments del capital. Fixin ara amb el tema de l'oligarquia russa fora de Rússia. Que important seria controlar això. Que important seria controlar això. El control del moviment dels capitals. La constatació de que en alguns moments ha d'haver-hi dèficit públic. És a dir, pensar que l'economia pública és l'economia d'una família és un dels errors que també se repeteix de manera gratuïta i constant. Escolti, no estan parlant d'una economia familiar. L'Estat, els governs tenen unes responsabilitats que ultrapassen el que és una economia de caràcter, una visió microeconòmica en el sentit més radical. Per tant, l'existència de dèficits públics en el moment que pertoca són necessàries si, a més, se financien en deuta pública i aquesta deuta pública s'incrementa per finançar determinades operacions d'inversió, de despesa, etc., que són peremptòries per preservar l'economia, no per fer-la malbé. A l'època medieval, quan hi havia un malalt, se li aplicaven sangries i el malalt moria. Això és l'austeritat. El malalt econòmic necessita transfusions, no sangries. Transfusions, això és el que se necessita. La transfusió és el capital que se pot transferir en els sectors productius. 4 idees a desenvolupar. Algunes reiterades de coses que he dit abans i que les passaré molt ràpidament. Nou plantejament del valor. En aquest sentit, crear mercats, creació conjunta de valor per part d'empreses, govern i societat civil. Fixin que aquí, darrere d'això, està la noció, la idea de governança. Els conceptes, des d'un punt de vista de les ciències socials, de vegades se presenten de forma amb molta parafernàlia, sostenibilitat, circularitat, economia blava, governança. Bé, jo crec que els conceptes s'han d'emplenar de contingut i aquí també urgeix aquest tipus de metodologia. És a dir, què entenem per governança? Doncs entenem això, la col·laboració, la creació de valor entre empreses, govern i societat civil, una col·laboració público-privada que ha de ser concreta en la qual se produeixin beneficis mutus i beneficis sobretot per la societat. Però s'ha de concretar. Amb estudis de casos, amb economia regional, hi ha molt d'exemples que van en aquesta direcció. El que jo els presento aquí,
hauria d'haver-ho dit en el principi de la meva exposició, no és teoria pura i dura. Darrere hi ha investigació, hi ha estudis de casos que jo, evidentment, no els hi puc explicar. Si a algú li interessa, podem entrar en això, per no allargar amb excés aquesta presentació. Conformació del mercat, conformació de mercats, és a dir, crear mercats, no únicament corregir els mercats. Els mercats es poden crear, es pot crear un mercat des de la iniciativa pública a partir del Next Generation de transició ecològica o descarbonització. Això és crear un mercat utilitzant ja ressorts existents, però desenvolupar, esperonar aquest tipus de plantejament. Finançament. Com pagar tot això? D'on surten els diners per pagar tot això? Indubtablement, la inversió pública generarà creixement a llarg termini. Això històricament està demostrat. La perspectiva de la inversió pública en els moments d'atonia o d'anèmia de la inversió privada ajuda molt a que l'economia es desenvolupi. Per tant, la capacitat d'obtenir majors ingressos fiscals també és significatiu. Aquí tenen un element de finançament rellevant. No és menys cert que aquí hi ha un altre repte crucial, que és què fem amb el deute públic, què fem amb el deute privat, que és més alt que el públic, com encaram aquest problema. És un problema seriós en l'economia mundial. Estan parlant de percentatges sobre PIB molt elevats. És a dir, que fem, per tant, amb aquest tipus de problema des d'un punt de vista de finançament. I tenim aquí un que ja he comentat, que és la participació, la governança, en la necessitat de crear consensos, que és important en l'economia. Aquí hi ha exemples multitudinaris, un conjunt d'estudis que se van fer als anys 80, 90 sobre els districtes industrials en economies regionals d'Itàlia, Alemanya, Estats Units i Espanya, van demostrar que la importància dels consensos en l'economia és clau per sortir de colls d'ampolla i treballar d'una forma més col·lectiva. I al mateix temps, fixin, la necessitat de la governança corporativa. Aquí tampoc és, com dèiem a Mallorca, no és fer volar coloms. És a dir, als països escandinaus està passant això. Participació dels sindicats al Consell d'Administració, o empreses d'Alemanya també està passant això. Doncs aquesta és la idea de governança que s'ha d'emplenar de contingut. I com veuen, no és teoria, això s'està produint. Això s'està produint. Per tant, se tracta de veure si se pot anar treballant amb més complexitat. Reflexió final. Ja els he avançat a la reflexió final abans. Aquí tenen el vector financer. El vector financer és un tema determinant. Serà un altre desafiament pels economistes. Què fer amb els deutes que es poden generar, que s'estan generant, en l'increment de deute públic sobre PIB, deute privat sobre PIB. Què faran els bancs centrals? Què poden fer els bancs centrals? Els bancs centrals, fixin-se, estan variant molt les seves orientacions. Això no només des del Banc Central Europeu, des de molt de bancs reguladors. Aquí els hi he posat un article que va sortir publicat fa relativament poc temps a una revista, a un jornal que se diu Ecological Economics, on s'explica l'anàlisi d'aquests dos autors, Dicau i Vols, és una anàlisi sobre els discursos de 170 bancs centrals de tot el món, 170, i on demostren la importància que el canvi climàtic, que el desafiament climàtic tenen els bancs centrals, una temàtica que el regulador no tocava o no assumia, i que ara ho està fent, i ho està fent en rigor, per un motiu molt clar, perquè es poden presentar riscos financers greus amb el desenvolupament de les contradiccions del canvi climàtic. Repensar el capitalisme, i amb això acabo, significa evitar els desequilibris que són inherents en el sistema. Això ens ho va ensenyar un gran economista que se diu Hyman Minsky, un economista que va morir l'any 1996, però que ens va deixar aquell llibre extraordinari que s'ha traduït al castellà fa poc temps i que
indica la importància de trobar mecanismes de control, d'estabilitat d'un sistema que tendeix a la inestabilitat. És a dir, la tranquil·litat amb l'economia, com veuen, no és el paràmetre que feien servir els economistes i seguirem essent el que deia el poeta Carlyle, el poeta anglès Carlyle en segle XIX, que nosaltres som els representants de la ciència lúgubre, una ciència que sempre dona males notícies, mals arguments negatius o arguments foscos, però que hem d'intentar canviar-la en positiu. Per tant, un canvi de paradigma per replantejar el sistema econòmic. Jo crec que en aquesta presentació els hi he posat espurnes sobre això. La pregunta clau és fins quan pot durar aquesta nova visió del sistema econòmic. Realment, moltes gràcies i estic a la seva disposició per a preguntes que puguin fer. Moltes gràcies, Carles. Passem tant a les persones que estan connectades com els que esteu aquí presents. Fem un torn de preguntes. Tenim un aquí presencial. Perfecte, no sé. Bé, doncs m'ha agradat moltíssim, però voldria saber per veure si és real això, perquè si fa temps que ho sentim a dir, perquè en Pimentel, us han recordat en Pimentel, que havia sigut un ministre de l'Aznar, ja parlava de la cogovernança. I no n'hem sentit a parlar mai més. Vull dir, en aquell moment, hosti, un ministre de l'Aznar que digui això, doncs crida l'atenció. I ara ho està dient vostè molt bé. Ojalà sigui veritat que hi hagi aquest replantejament. Jo no sé si vostè no és gaire conservador, potser és més que nosaltres i per això ho veu així. Jo voldria saber fins a quin punt és real tot plegat, perquè si no estem molt ben encarats. Aviam, sí, perdoni, ja he acabat. Moltes gràcies per la pregunta. Aviam, jo el que trato de presentar, el que he fet en aquesta presentació i faig les presentacions que faig sempre és, evidentment, que un utilitza teoria econòmica, perquè els economistes han de fer servir la teoria econòmica. El que passa és que no es poden quedar en models abstractes amb economia, al meu entendre. Poden ser molt elegants quan se presenten en un treball d'investigació, en un jornal i la gent te felicita, però a l'hora de fer política econòmica pràctica se trata de que el que expliquis se sustenti sobre dades reals. Tot el que jo els he explicat avui, tots els slides darrere, hi ha investigacions empíriques, no fetes per jo, fetes per molts col·legues, per una bibliografia abundant, etc., que permet afirmar el que estic dient. Lo de la governança, ja hi ha prou exemples en positiu d'aquest tema. Prou exemples, hi ha molts d'exemples d'estudis de cas que s'han fet en economia aplicada on la col·laboració público-privada ha donat resultats molt positius per les empreses, per l'Estat, per al benestar, etc. Per tant, sí que tenim aquesta visió, diguem-ne, realista, per dir-ho d'alguna forma. I no només públic-privat, sinó en Pimentel el que parlava era que els treballadors formessin part de les decisions de l'empresa i que s'hi sentissin involucrats per tal que tindrien interès en que l'empresa funcionés. Això està molt ben pensat. Això és el que està passant als països escandinaus i està passant a Alemanya, amb exemples concrets. Això està molt bé, ja aquí, si arriba. Molt bé, gràcies. Gràcies. Si em permet una aportació, en relació a això, entre aquest eventual, com que estem a la Comissió d'Economia Social, doncs em sembla que és pertinent que això. Fixin-se en una cosa que jo crec que lliga amb el que el professor Manera ha dit. Quan hi ha hagut la crisi derivada de la pandèmia i ens hem quedat tancats a casa, una de les coses que ens va sorprendre era veure les rondes, les autopistes buides, oi? I el PIB va caure amb un percentatge similar al de la Guerra Civil. Bé, el que va succeir al fons és que el treball no va anar als llocs de treball.
Per tant, aquesta relació a vegades que tenim entre el conflicte entre el capital i el treball s'ha d'entendre que l'economia social i el cooperativisme ens ensenya que pot haver-hi empresa sense l'empresari clàssic, però no pot haver-hi empresa sense treball. I aquesta jo crec que és una relació, és una reflexió que ens ha de també d'ajudar en el nou replantejament de l'economia. Perdona, que m'he aprofitat. I també, si hi ha mans aixecades, tenim preguntes online també? Hi ha una pregunta. Bueno, primer comencem i després passem a l'online. Molt bé. Abans que es desconnectin. Bueno, gràcies per la intervenció. Carles, molt bona. Sí, ojalà triomfi una miqueta més l'economia social perquè la veritat que la necessitem. Però vol dir que la línia d'actuació o el que està imperant al mercat no és més bé prop una oligarquia que un camí cap a l'economia social, per desgràcia, perquè ens fa falta molta economia social. Evidentment ens fa moltíssima falta. Però a mi me sembla que les oligarquies estan una miqueta imponent, cada vegada s'estan expandint cada vegada més, són cada cop més fortes. No té vostè la mateixa percepció? No sabria què dir-li si realment és així. El que jo veig, el que veiem per les referències que tenim o per les dades que tenim disponibles, és que els sectors més poderosos del capitalisme, grans empreses, etc., no tots, evidentment, però que suposo que tenen aquesta visió de necessitat de reiniciar el sistema, que és el que deia el Financial Times, per fer-lo perviure en el sistema. M'explico? No és per un poc el que li va passar al Keynes als anys 30. El Keynes no volia destruir el sistema econòmic. Volia reflotar-lo i ho va aconseguir en les seves teories i després en l'aplicabilitat en política econòmica a partir del New Deal als Estats Units i després a partir dels anys 40, de l'any 45, bàsicament, l'aplicació de Bretton Woods. Però en aquests moments molta de gent està preocupada, molta de gent que té capacitat econòmica, que no té, digue-li, vostè li diu oligarquia, digue-li grans empresaris, grans consorcis, etc., estan preocupats perquè el sistema se'n pot anar en orris si no se fan les correccions escaients. De la mateixa manera que als anys 30 tot el recetari del patró or no servia per res, per sortir l'economia de la Gran Depressió, no servia per res, mantenir el patró or, mantenir els tipus de canvi, mantenir els equilibris, etc. No servia per res, per res. Per tant, si se volia reflotar el sistema no hi havia altre més que repensar-lo, que és el que estan proposant aquí nosaltres, és a dir, repensar el sistema, però, aviam, m'entenguin, no per fer una revolució, sinó per intentar donar-li més racionalitat. Aquí tenim el desafiament més vital, és el canvi climàtic. Això ja és un tema d'espècie, de perill d'espècie, de perill de subsistència de l'espècie humana, en funció de com derivin les externalitats o els impactes ecològics. Però, indubtablement, hi ha molta de gent preocupada per això. I, en fi, a mi sap el que més me preocupa de tot això? El que més me preocupa és una cosa molt senzilla, i ho entendran. És que a les facultats d'economia seguim ensenyant les mateixes receptes fallides. Això és el que em preocupa a mi. Com a professor d'economia, a mi me preocupa quan venen els meus estudiants a primer d'econòmiques veure com els hi estem explicant els mateixos models, els mateixos arguments, la mateixa filosofia, que s'ha revelat fallida i que, per tant, d'alguna manera estan preparant professionals, i el Col·legi d'Economistes aquí és important, estan preparant professionals que no coneixen exactament els reptes en els quals s'enfrontaran quan tinguin una feina, quan passin 3 anys. I els reptes són alguns que han dibuixat aquí. El tema financer, el tema demogràfic, la robòtica, la digitalització, els algoritmes, el canvi climàtic. Això són els problemes.
a banda del dèficit i del deute. Els problemes són aquests. Aquests són problemes reals, no teorètics ni una parida que se li ocorri a qualcú. No, això són problemes reals que ja estan passant i que en els economistes del futur això els ha de preocupar. El problema o la dificultat és que els hi ensenyem a aquests nois. Aquest és el tema, no? És que és un problema, no? Perquè s'hem donat compte que totes les teories han fallat. És que ens han fallat. Ara mateix, què seria el lògic enfront evidentment, a la inflació que tenim? Doncs el lògic, el que ens ensenyen a les universitats, és s'apuja el tipus d'interès. Molt bé, perfecte. I com fem això? Amb el deute allà. És impossible, perquè això eren polítiques que s'utilitzaven quan el deute no era tan disparat. Ara mateix això no es pot aplicar. Llavors, què hem d'aplicar? És molt complicat. Per què? La reducció del consum. Unes altres coses no podem aplicar. Si tenim que aconseguir que la gent consumeixi menys per llei d'oferta-demanda, no hi hagi... Però com li dius tu a la gent que porta any i mig sense sortir de casa després d'una pandèmia, que no surti al carrer a sopar? Sí, estic d'acord. Fixi en una cosa, que l'economia és una disciplina, és una ciència social que està profundament ideologitzada. És a dir, un poc la persona que abans demanava, aquella senyora d'aquí, que no sé el seu nom, però vostè parlava de la visió ideològica o la visió si jo era progressista o era no sé què. L'economia és una ciència social que està profundament ideologitzada, en el sentit que els economistes, és a dir, com deia Keynes, tots tenim deutes amb algun economista mort. Els economistes tenim algun deute sempre amb ells. Per un serà Hayek, per un altre serà Schumpeter, per un altre Mises, per un altre Marx, per un altre Keynes, etc. No som una ciència amorfa o una disciplina amorfa. Tenim aquesta visió o aquest plantejament i en aquest sentit, clar, la ideologia marca molt. Miri, darrerament s'estan publicant treballs, tant a xarxes socials com a altres indrets, on se parla que estem en una situació d'estanflació. Estanflació, si vostès ho recorden, és el que va passar als anys 70, és a dir, inflació de 2 dígits més estancament econòmic. Bé, en aquests moments, salvant probablement el cas d'Alemanya, i m'agradaria veure els números recents, no podem parlar d'estanflació. Però molts economistes estan dient que estem en una situació d'estanflació perquè ideològicament interessa que s'apugin els tipus d'interès. Perquè és la mesura convencional, és la mesura del mainstream tradicional, convencional. Clar, aquí els bancs centrals estan actuant amb una enorme cautela. El Banc Central Europeu, les coses com són, cal aplaudir la seva actuació més comedida. Està parlant de gradualitat en la política monetària. Gradualitat. No el que ha fet el Jeremy Powell als Estats Units, que ha fet una pujada de tipus perquè la inflació subjacent ja se li estava disparant. Nosaltres aquí la inflació subjacent abans la guerra la teníem en el 3, ara està en el 5. La subjacent, que és la que ens hauria d'interessar. Per tant, la ideologia determina aquests posicionaments. És a dir, el que a mi me digui que no està marcat per això, m'inspira una certa sospita, perquè quin és l'economista mort que té l'armari? M'explico? És a dir, tots en tenim. No hi ha ningú de nosaltres que siguin uns cracs que s'inventin una teoria econòmica. Tots tenim referències de vells mestres i de economistes consagrats que els han llegit, estudiat, etc., amb major o menor grau i amb una orientació distinta. Però ben que dic que això que vostè deia és molt interessant perquè determina aquest component ideològic de la nostra disciplina. Nosaltres no som físics. No s'enganin, nosaltres no som físics, ni som químics. Som una ciència social. Som una ciència social. Nosaltres no podem fer lleis.
No podem fer lleis. L'única llei, al meu entendre, que existeix en economia és la llei de rendiments decreixents. És l'única llei. I la va establir David Ricardo fa la tira d'anys. Nosaltres no tenim una llei de la gravetat que s'acompleix per arreu. No la tenim. Pujar tipus d'interès a un país pot ser fantàstic, però potser un altre és un desastre. O generar major inversió en un país pot ser un problema i treballar en les empreses pot ser una altra dificultat o un altre benefici, però cada país té una geografia diferent i un temps històric distint. I això, si no ho entenem com a economistes, ens equivocarem sempre. Sempre amb els nostres diagnòstics. Ens equivocarem sempre. Per això és tan important la història econòmica. I perdonen que faci ara màrqueting. Per això és tan important. Per això és tan important. Perquè el que ens ensenya, trajectòries, etc., per poder determinar el que s'està fent bé o el que s'està fent malament. Fixin, 2008, Reserva Federal. El president de la Reserva Federal se deia Ben Bernanke. Què va fer Ben Bernanke davant la gran recessió? Va pujar tipus d'interès com Jean-Claude Trichet a Europa? No, els va davallar. Saben per què? Perquè Ben Bernanke és un dels màxims experts en el crac del 29, és un historiador econòmic. La seva tesi doctoral va ser sobre el crac del 29 i a les seves memòries explica que gràcies als seus coneixements d'història econòmica no va cometre els errors que va cometre el president de la Reserva Federal l'any 30. Això no és teoria, això són fets, que no els he dit jo. En Bernanke ho té escrit en això, no m'ho estic inventant. De manera que això ens dona una pauta, una via de treball. Contestem alguna pregunta? Sí. De l'online? Tots els grans economistes acaben fent història econòmica. Hi ha diverses preguntes per aquí. En diré algunes. Hi ha de diverses orientacions. Per exemple, tenim un senyor que ens diu que el dia a dia dels treballadors, com es poden introduir reformes en el sistema. Podeu posar alguns exemples? Penseu que donar prioritat a cooperatives, a les contractacions, contribuiria a democratitzar el sistema econòmic i les relacions de treball? I si vols dic una altra i així tens un... Aquestes són per tu, però, bàsicament. Les cooperatives, això, Eloi, em sap greu, però t'ha passat la pilota, això és teu, Bueno, però hem vingut a escoltar-te. No, és que sap d'economia social ets tu, no jo. Bé, jo penso que sí, evidentment. La qüestió que hi ha amb les cooperatives i la seva contractació pública té a veure amb la regulació. Amb la regulació, a vegades les cooperatives tenen problemes o les administracions que volen posar condicions favorables a organitzacions d'economia social tenen problemes amb la lliure concurrència. Per tant, posar determinats criteris en els concursos públics, doncs, no sé, de transport, de neteja, etc., a vegades això genera dificultats legals, per dir-ho d'alguna manera. El paper dels treballadors en la gestió jo crec que està fora de dubte. Quan parlem del risc empresarial, el risc és compartit per l'empresari i per al treballador. El treballador fia la seva vida en l'empresari i si el treballador que fia la seva vida en l'empresari i que genera el valor no pot dir res sobre allò que ha generat, doncs té un risc també. No pensem que el fet de tenir la propietat de l'empresa és condició suficient per esdevenir el millor gestor que pot tenir aquella empresa. Per tant, aquí també hi haurien molts àmbits a treballar al voltant de les cooperatives i al voltant de l'economia social. Però, tornant una miqueta a l'exposició del Carles, i permeteu una anècdota, i quan els alumnes em pregunten sobre aquesta
qüestió de la ideologia i de l'economia, jo sempre faig el mateix experiment. Els envio a la biblioteca i els dic que mirin el mercat de treball, el mercat del comerç internacional i el mercat de béns i serveis. I sempre acaben trobant, si no és aquesta paraula, és una paraula similar, que ve a dir que el mercat de la introducció d'un salari mínim, i això hem tingut el debat darrerament, pertorba l'equilibri en el mercat de treball. La introducció d'un aranzel pertorba l'equilibri en el comerç internacional. La introducció d'un impost pertorba l'equilibri d'un mercat de béns i serveis. Home, el que pertorba en el fons és la intervenció de l'Estat. I això és ideològic. Per tant, una de les qüestions que jo penso que hem d'afrontar sense cap tipus de... I ara aprofitaré també per fer-te la pregunta, és hi ha una qüestió que quan t'anava escoltant, és a dir, modificar la força que té el mainstream molt consolidat des de finals dels anys 70, en el que s'està explicant l'economia d'aquesta manera, com fem baixar aquesta porositat a l'acadèmia, a les institucions, a la concepció del carrer, que qualsevol persona que li digui si vostè vol que li pugin o li baixin impostos, sempre dirà baixar. La regulació, com més laxa, millor. És a dir, com podem fer perquè aquesta nova concepció, aquest replantejament, aquest situar l'economia com una ciència social, arribi al pensament? És molt difícil això, la pregunta és molt important i és molt difícil donar una resposta contundent perquè el mainstream és el que domina, quan dèiem el mainstream convencional és el que domina, jo aquí parlo d'un nou mainstream, evidentment, però el que domina avui en dia les palestres, les càtedres, els fòrums, etc., és el mainstream ortodoxe, convencional, el que emana sobretot de la revolució conservadora dels anys 80. Aquest és el mainstream que domina. Canviar això no és fàcil perquè hi ha unes certes zones de confort en tot aquest tema. És a dir, els professors, els catedràtics, els investigadors tenen una sèrie de protocols que funcionen i que els hi permeten publicar bons journals, tenir bons projectes, etc., si treballen amb unes orientacions determinades, hem de ser crus, és que és així. És a dir, després hi ha altra gent que té enormes valors i que pot convèncer per intentar obrir noves escletxes en aquest tema. Però jo tinc una discussió amigable amb un bon amic que se diu Anton Costas, que és catedràtic d'Economia d'aquí de Barcelona i ara president del Consell Econòmic i Social, som molt amics i jo li dic sempre que penso que el mainstream canviarà. Ell diu que no. Ell diu que és molt difícil perquè el mainstream és molt estricte, molt dur i molt petri, molt rígid. Aleshores, el que passa és que la realitat econòmica pot ser la que faci variar orientacions. De fet, era impensable que gent com Olivier Blanchard escrigui el que està escrivint a Twitter ara. Les coses que està escrivint Olivier Blanchard són sorprenents, per benvingudes, perquè provenen d'un economista molt ortodoxa. Acaba de publicar un llibre que se titula Combatent la desigualtat. L'acaba de publicar ara, amb en Dani Rodrik, un altre professor eminent d'economia. I aquí, en aquest llibre, vostès trobaran la florinata d'aquesta gent. I tots estan en una línia que aparentment fa poc temps era una línia, diguem-ne, esotèrica, que és treballar el tema de la desigualtat. La desigualtat, si ens hem de remuntar, la va començar a treballar el Kuznets, la famosa U invertida de Kuznets. Però, a partir d'aquí, interessava el creixement econòmic, els elements més convencionals de la macroeconomia i després de la micro.
Però, clar, quan veus que aquests economistes comencen a treballar aquests temes o comencen a preocupar-se per al canvi climàtic, per les externalitats ambientals, per als problemes de l'impacte d'una transició ecològica o energètica, millor dit, clar, comences a veure que això sí que pot traspuar de mica en mica, pot ser una pluja fina que pugui fer variar els programes docents. Aquí fa falta veure si hi haurà algun manual, diguem-ne, d'introducció a l'economia que incorpori d'una forma més decidida tot això. Aquí tens una pregunta que et diuen: la globalització ha alterat els efectes de la gestió de les economies dels estats. Creixen les empreses amb poder superior als estats. La governança dels països queda en mans de polítics a qui li importa el curt terme. Possiblement alguns països poden encertar en les seves polítiques, però no faltaria una impulsió d'una governança global que accelerés els canvis cap a aquesta nova política? Completament d'acord, completament d'acord. És a dir, això és molt important i ens hem de donar compte, tornem als exemples concrets per no parlar de teoria, ens hem de donar compte que precisament arran de la pandèmia o arran de la guerra d'Ucraïna, la conjunció d'esforços de grans unitats polítiques, en aquest cas la Unió Europea, per exemple. La Unió Europea era una entitat, tots ho sabem, que tenia moltes possibilitats però que no quallaven determinades actuacions conjuntes. Han hagut de passar dues grans desgràcies, malauradament, perquè se produeixi una sensació d'unitat i d'un cert europeisme. Aleshores, clar, evidentment que això no haguéssim pogut tenir un procés de vacunació tan ràpid i expeditiu si no hagués estat una col·laboració d'aquesta idea que deia el que demanava la pregunta, aquesta idea d'una governança superior, per dir-ho d'alguna manera, o més articulada. I en el cas de la guerra, al meu entendre, està passant una cosa similar a partir de primers tantejos una mica més modestos de la Unió Europea, però que ara crec que està actuant d'una manera sòlida front al problema de la guerra sense arribar, i això és molt important, a una provocació armada. Si em permet un moment, hi ha una persona que envía una pregunta que dice: buenas tardes, en primer lugar, muchas gracias por su presentación. Me gustaría saber más sobre la nueva construcción del Estado como ente de capital riesgo. ¿Podría desarrollarlo un poco? Bé, aquesta idea de l'Estat com a ens de capital risc se refereix a lo següent, a la importància de que, se deia a un slide, de que l'Estat pugui ser un inversor en primera instància. Quan dic en primera instància vol dir que pot estar operant en unes coordenades on hi ha un mercat que no existeix o que és un mercat molt boirós en aquell moment. Per exemple, quan els capital angels se dediquen des de l'àmbit privat a fer inversions d'altíssim risc o d'alt risc, ho fan perquè qualcú té una intuïció, una idea, i se li ha de donar suport, i de fet molts governs donen suport en aquest tipus d'iniciatives, diguem-ne, emprenedores. Però que l'Estat pugui fer-ho, l'Estat de fet ja ho ha fet. L'exemple que els hi posava, que explica la professora Mazzucato del projecte Apollo, és un projecte molt concret, és una missió econòmica, com ella diu, una missió econòmica focalitzada en un projecte concret que representa un esforç inversor en un mercat que era poc conegut. Hi havia tota la parafernàlia de la indústria aeronàutica soviètica, però evidentment aquí estan parlant d'una veritable creació de mercat i d'una porositat de l'actuació pública que pot tenir fracassos i retrocessos, però que pot tenir avanços. És aquesta idea que tots tenim en el cap i que desgraciadament se traslladen als nostres fills, que no se pot fracassar. Sempre s'ha de triomfar. No, escolti, la vida està feta d'avanços i retrocessos. Jo, almenys en els meus fills els explico això.
Una altra cosa és que me creguin, però jo els explico això, que la vida està, que si els hi va malament una cosa no s'han de desanimar, han de continuar. En l'estat emprenedor, en l'estat com a accelerador del capital, el fracàs és consubstancial a una decisió humana. L'estat no és un artefacte que funciona amb unes politges i funciona sol, funciona a partir de decisions humanes. Però del que es tracta és de que tingui la capacitat de repensar, de refer com ha passat històricament. És a dir, tampoc és una invenció. Tenim una pregunta. Bé, la meva intervenció era en relació a l'anterior. En parlava de si anem junts, governança, etc. Com interpreta, perdó, en la crisi que hi va haver financera, com els bancs alemanys varen afectar molt a Grècia. És a dir, tot això que van haver de pagar el deute, de no sé què, que havien de baixar, no podien... Això va ser els bancs alemanys, és a dir, a nivell europeu vam tenir una intervenció. Com s'interpreta això? Això no és... I després hi havia la crítica que els mediterranis, que estaven més del compte, no anava així, això, i per tant els alemanys ens ensenyaven com ho havíem de fer, no? Aviam, això és una pregunta molt important i que requeriria gairebé una jornada sencera o una sessió sencera. Però sintèticament, és a dir, els bancs alemanys i els bancs francesos, bàsicament, el sistema financer alemany i francès, que tenia una enorme capacitat d'estalvi en aquell moment, varen deixar molt de diners a la banca espanyola i aquesta alhora va traslladar amb un escenari de tipus d'interès molt baixos i d'un frenesí constructor. Hem de recordar que l'any 98 se declara pràcticament sòl urbanitzable pràcticament tot, o bona part, no? La liberalització del sòl per part del govern d'aquell moment. Aleshores, clar, això implica una possibilitat enorme d'inversió que va provocar una sobresaturació de l'oferta de béns immobiliaris i no exactament el mateix, però consemblant en el cas de les hipoteques FEMS dels Estats Units, que també van ser uns condicionants d'expansió del capital financer. Aquesta financiarització de l'economia, que jo els hi apuntava amb un slide, és un tema realment complex. Fixin que les grans crisis econòmiques, la del 29, per exemple, o la del 2008, se varen produir, entre altres coses, per un excés de financiarització de les economies. De fet, en Roosevelt, als anys 30, el que fa és segmentar els bancs comercials i bancs d'inversió, que no funcionava així. Curiosament, a partir dels anys 90, Bush, Clinton, etc., varen tornar a, d'alguna manera, derogar la llei Glass-Steagall, que era la llei que impedia que els bancs poguessin actuar de manera especulativa, almenys un sector d'ells, i va tornar el boom brutal auspiciat pels tipus d'interès tan baixos. Tot això explica el per què se va produir aquest generós finançament de la banca nord-europea cap a les zones del sud d'Europa que tenien una taxa d'estalvi més baixa. Aleshores, això, en tipus d'interès baixos, el que genera és facilitat, és a dir, una enorme liquiditat de l'economia. Hi ha molt de diners i aleshores la gent, a més, pensen que està invertint en un actiu que l'evolució demostra que va en augment. Els pisos anaven en augment, el preu del sòl anava en augment, per tant, tu inverties 150.000 euros en un pis i al cap de 2 anys valia 200.000. Això, per les rendes, era una inversió interessant, però clar, això és una bimbolla econòmica. A mi m'agradaria complementar l'anàlisi del professor Manera amb una pregunta que s'ha fet aquí, aquesta relació entre Alemanya o els pisos del nord en relació als pisos del sud. Jo solament
deixar una reflexió. Si haguéssim agafat el Financial Times, i haguéssim vist que Califòrnia, que dins en percentatge general, el que pesa Califòrnia a l'economia nord-americana és similar a el que pesa Alemanya a l'economia europea, li diu Arkansas, que és Grècia, el que ha de fer. I si Arkansas no fa el que diu Califòrnia, poden passar dues coses. Primera, que Arkansas surti dels Estats Units i que es posi en risc el dòlar. Per què als Estats Units no va passar això i sí a Europa? Jo crec que per una qüestió que es diu govern federal. Correcte. I que a Europa tenim l'euro, que probablement sigui la primera o única o de les poques experiències de moneda sense estat. I per tant, aquesta pregunta que ens feien de la globalització, de pujar la política a una esfera també econòmica, jo crec que el federalisme, en aquest cas europeu, és un projecte necessari per l'estabilitat econòmica i sumament peremptori per la cohesió territorial i la justícia social. Això que diu el professor Serrano és molt interessant perquè això recorrim de nou a la història econòmica. Això és el moment Hamilton. En Hamilton és el ministre de Finances de la primera independència nord-americana i és el que decideix mutualitzar el deute dels Estats Units. De manera que els estats més endeutats sumassin els seus dèficits amb els estats en superàvit, en la qual cosa això d'Arkansas i Califòrnia és un exemple molt encertat, doncs no s'hagi produït. I sí se va produir a la Unió Europea en aquells anys complicats. Però fixin si la història econòmica ens ensenya. Ara, en la pandèmia, el deute que s'ha generat s'ha mutualitzat. S'ha mutualitzat el deute. És a dir, 700.000 milions d'euros s'han mutualitzat. És a dir, que estan parlant d'una deute conjunta de la Unió. No d'un país isolat, de la Unió. Això és un moment Hamilton. Això és un moment Hamilton. Aleshores, és molt interessant l'aportació d'aquest hissendista nord-americà de final del segle XVIII, principi del XIX, perquè ens ha ensenyat que això és possible. Es va fer als Estats Units amb la idea aquesta del federalisme econòmic i aquí molts d'economistes han recordat en Hamilton com un referent. Molts d'economistes actuals, quan es va plantejar la mutualització del deute de la Unió Europea de cara a la pandèmia. Tenim present les circumstàncies tan complicades, és a dir, pensant en un endeutament conjunt. Aquesta és una idea de federalitzar Europa. És una petita passa, si volem, però és una passa interessant cap a aquest camí. No sé si aquí no m'arriben més preguntes. Bé, doncs, si podem anar acabant, teniu alguna cosa més? Sí, una pregunta, professor. Què opina vostè de... Canviant una miqueta el tema, però m'agradaria saber la seva opinió. En tot el tema de la reforma laboral, què opina de les noves reformes que s'apliquen en el sector de la... Bueno, tots els sectors, en la subcontractació, que equipara ara mateix els salaris de subcontractes amb els de les empreses contractants? Sincerament, no ho desconec. No li sabria... La meva opinió seria l'opinió d'un lector de diari i no m'apareix correcte. És a dir, no, sincerament, no ho sé. No sé quin pot ser l'impacte d'entrada, les dades mensuals que estan sortint d'atur, i crec que la darrera EPA donava uns resultats molt interessants quant a l'evolució de contractes indefinits. Això és l'únic que li puc dir, és a dir, que hi ha hagut una millora en aquest aspecte des d'un punt de vista de la contractació. Ara, la precisió que vostè me demana la desconec. 3 milions de treballs que es veuen afectats per la llei de la subcontractació al nostre país. O sigui, per la reforma de l'article 42 de l'Estatut dels Treballadors, en funció del títol 3 de la nova llei, efecte són 3 milions d'increments salarials del voltant del 30%. O sigui, això és una autèntica barbaritat.
que no sé si acabarà amb acomiadaments massius per aquest mateix percentatge o per... No sé, és que no se podrà absorbir. És genial que la gent passi de cobrar 1.050 euros a 1.500, però com ho podrà absorbir l'economia? Perquè no ens podem permetre més inflació. No, ja li dic, la casuística que vostè demana o que vostè plantegen, la desconec. Tindrem que fer una sessió. El tema laboral, evidentment, hi ha comissions aquí al col·legi que també el porten i que segurament podrien contestar. No, el que sí que és cert és que a nivell de grans números els resultats a hores d'ara, no sabem què passarà en el futur, a hores d'ara estan sent positius. A hores d'ara. Ara... Doctor, professor, no ho sé, imagino que doctor, és que encara no ha entrat en vigor aquesta normativa. Aquesta normativa entra en vigor el dia 31 de març. Els resultats, les empreses, evidentment, no estan aplicant encara això, perquè, de fet, moltes ni s'ho creuen que realment tenen que complir aquesta normativa. Perquè haurem d'esperar el mes d'abril o quan comencem a tenir dades referents en això que vostè diu. Jo en aquest moments l'únic que sé és el que se pot deduir de la darrera EPA i de les darreres dades del Ministeri de Treball en relació a l'atur, als contractes indefinits, etc. Que això sí que les dades semblen positives o són positives. Ara veurem el que vostè diu, quina transcendència pot tenir. La gent realment està creient que els principals canvis que hi ha hagut en el canvi normatiu han sigut justament els canvis en els tipus de contractació. I no. O sigui, aquesta llei se va muntar per acabar amb el tema de les Kellys i tota aquesta història que sentíem. I realment és el gran objectiu que s'ha aconseguit amb aquesta llei. El que passa és que és el que t'ha dit, a veure com s'aplicarà. Gràcies. Bé, jo en primer lloc voldria dir que ha sigut per la comissió, per nosaltres i per mi particularment un luxe tenir-vos aquí. Un luxe i jo crec que hem pogut gaudir d'una visió important i que continuarem amb aquesta línia que des de la Comissió d'Economia Social ja fa temps que vam endegar, d'intentar oferir visions des de tots els punts de vista, tant de temes puntuals que siguin d'actualitat com d'altres de més ampli abast, com és el tema que ens ha ocupat avui, i donar-vos les gràcies i d'haver vingut fins aquí des de la bella Mallorca. I, com dèiem abans, amb la càtedra d'Economia Social del Tecnocampus UPF, el col·legi establirà un conveni amb el qual podem avançar tant amb la investigació com amb la formació, que jo crec que és molt necessari en l'àmbit de l'economia social. Les coses que des de la comissió hem anat fent, hem detectat sempre una manca de coneixement, una manca d'implementació en el món econòmic de les empreses d'economia social. Jo crec que és el gran desconegut. De dir que la Comissió d'Economia Social al col·legi també té molts pocs anys, és molt nova. Ni el Col·legi d'Economistes tenia una comissió que tingués com a centre precisament l'economia social. I serà important per nosaltres continuar establint aquests lligams, tant per una banda amb economistes davant la crisi, per aquesta visió de l'economia que ens agrada presentar aquí al col·legi, com amb el Tecnocampus i la vostra càtedra. Agraïu-vos als connectats, si heu participat i, com no, als presents. Moltíssimes gràcies.